Xa-la-la-la, xa-la-la-la. Buf, quin avorriment, no tinc res a fer. M'agrada la poesia, m'agrada el meu barriet. Per això me'n vaig ràpid al mural de Benimaclet. El mural de Benimaclet? Vaig a preguntar a la gent. ¿Sabes qué es una poesía? Sí, cariño. ¿Qué es? Es que me quedo en blanco porque en mi vida, si es que... Es una manera bonita de decir las cosas. Además tienen moraleja, muchas de ellas. El panal de la miel, una mona subió a un nogal, todas esas tienen una moraleja que son muy buenas. La de la mona es fantástica. ¿Cuál es el teu poeta favorito? Neruda. Mario Benedetti. Jon Steenmark. Pues mira, me gustaba Gloria Fuertes, pero ya no está. Mi cuñada es poetisa y sale de periódico. ¿Sabes alguna poesía? 1000 cañones por banda, viento en popa todo vela, no corta el mar sino vuela, un velero bergantil. Estem a Benimaclet, on hi ha molta gent. Estem fresquets, però a casa estem molt calent. Rico panal de miel, 2000 moscas acudieron, que por golosas murieron, presas de patas en él. Hi ha un teatre a Benimaclet, Lluerna Teatre es diu. Abans era el nostre local i ara és un lloc ben viu. ¿Sabes lo que es el mural de Benimaclet? Pues sí, no. És una plataforma que està en el Ferrer i Guàrdia que pots enviar poesies per Facebook i poden ficar tots els habitants de Benimaclet. No lo tengo muy claro. Mi nieta, la pequeña, me dice que me enseña el ordenador. Le digo, no, cariño mío, la abuela con manejar el teléfono, el móvil, tiene más que suficiente. Estem així amb Albert i Rosa i ens van explicar com és el mural. Què és el mural de Benimaclet? El mural de Benimaclet és una activitat que va sorgir des de la biblioteca de l'Institut Ferrer i Guàrdia i era apropar al barri de Benimaclet la poesia. Qui pot participar en el mural? L'activitat està oberta a tot el barri i, de fet, hi ha gent gran que està responent molt bé, que estan enviant de tot arreu. Què hem de fer per enviar les poesies? Hi havia dues maneres de fer-nos-les arribar. Una era a través d'un compte de Twitter i l'altre de Facebook, i també hi ha la possibilitat de, en la classe o des de casa, algú replegar un imprès que estava ja en el format per a poder escriure el poema, la capçalera i l'adreça i les dades vostres. D'on va sortir el nom del mural? Per la idea que va eixir d'Albert, em vas recordar el mural del País Valencià, que és una obra pòstuma de Vicent Andrés Estellés, que és el que nosaltres volem fer de Benimaclet, ell ja ho havia fet de tot el País Valencià. Quin és el millor lloc per a inspirar-se per a fer poesies? El millor lloc, mira, pues cadascú que passegi, jo el recomano que passegi per Benimaclet i alguna cosa que li agrade, un racone de Benimaclet, una botigueta, alguna cosa que li faça molt de goig o que s'expresse a través de la poesia. Gràcies per l'entrevista. Gràcies a vosaltres, ha sigut un plaer treballar amb vosaltres.